I una altra part molt important per nosaltres són els docents. És a dir, el que fem un curs diferent a un territori a un altre des d'un punt de vista metodològic o de continguts, també ens implica molt quin docent nosaltres escollim per poder fer aquella formació. Perquè és important que d'alguna manera qui pugui portar al territori aquella formació tingui una credibilitat, perquè estem treballant en un tema nou. El enoturisme al final hi ha una part molt nova del què estem fent, del com ho estem fent. Llavors jo crec que hem de generar credibilitat des de diferents punts. Un, perquè coneixem el que està passant, perquè escoltem, però l'altre també és com responem. I el que podem tenir experts que de la seva activitat professional sigui el que realment estan fent aquella docència o aquella impartició, jo crec que genera una credibilitat i també ajudem realment a les empreses. El nostre objectiu no és fer formació per fer, sinó fer formació amb aquells temes que puguin ser novetat, que puguin ser d'interès, que puguem ajudar a despertar alguna idea nova i, per tant, puguem fer avançar el sector